Bona nit. Fa dos anys que es va inaugurar el servei de tren ràpid a Barcelona, el denominat AVE Barat, que funciona amb els trens AVAN, i aquest servei l'han utilitzat gairebé 1 milió de passatgers, la major part d'ells contents amb les prestacions. Però Renfe segueix sense atendre una de les peticions que es fan des de Lleida i també des de la xarxa de ciutats amb trens d'alta velocitat, que hi hagi més freqüències en Barcelona i que també hi hagi connexió entre Lleida i Saragossa. L'última resposta oficial que s'ha conegut d'aquesta demanda és que qualsevol nou servei ha de tenir la seva sostenibilitat econòmica. Si Foment no la cobreix, aquesta sostenibilitat s'haurà de fer mitjançant convenis amb altres administracions. Voldrem saber com ho plantegen des de l'Ajuntament de Lleida aquest vespre amb l'alcalde, el senyor Àngel Ros. Senyor Ros, molt bona nit. Hola, molt bona nit. Vosaltres des de l'Ajuntament heu pensat de fer aquest conveni, d'establir alguna mena d'acord amb Foment per tal de dur a terme aquesta major quantitat de freqüències en Barcelona o el servei a Saragossa? Bueno, d'entrada jo crec que el més important és que l'Avant efectivament ha sigut un gran servei, com dèieu, hi ha un abans i un després d'anar a Barcelona. Anar a Barcelona en una hora, doncs jo crec que és perfecte, i moltes persones han pogut deixar el cotxe i anar amb tren, el qual crec que des de tots els punts de vista és bo, no? Sí que hi han d'haver més freqüències, i hi ha una altra freqüència, jo crec, especialment important, que és al vespre hi ha d'haver també un servei fins tard. Fins tard vull dir fins cap allà a les 12. És un tema que hem plantejat a Renfe. Jo crec que el tema dels espectacles, el tema de tenir un sopar a Barcelona o aquí, a la llotja podem estar fent un espectacle o a un altre indret, i persones doncs, de fora pugui venir. Jo crec que aquest és un horari que falta, clarament, pugui tornar més tard de Barcelona o de Lleida, i també els abans amb Saragossa és un altre element que jo crec que hi ha moltes persones de Lleida doncs, que tenen una relació habitual amb Saragossa. No? Bé, de les dues coses ho hem plantejat a l'anterior president de Renfe. Com sabeu, van canviar el president de Renfe, i a l'actual li hem demanat veure'l per fer-li aquest plantejament, que jo crec que és un plantejament seriós i que fins i tot comercialment estic segur que no els hi anirà malament. Per tant, de moment anem a presentar-ho al president de Renfe. És cert el que dieu de que són línies les de mig recorregut i llarg recorregut que han de ser rentables en si mateix, això ho marca la directiva europea. Amb curta distància, o sigui, rodalies, doncs realment doncs, poden estar subvencionades, però les altres han de ser competitives en si mateixes. Però jo crec que ho són. I bé, així ho hem de plantejar al president de Renfe i ho farem. Ho són per si mateixes i no cal arribar a convenis com es va arribar en el seu dia, per exemple, amb el tren de la Pobla, que també es va fer a través de convenis, en aquest cas sí que era com un rodalies, no? Sí, però jo crec que aquesta línia Lleida-Barcelona i també si un dia ho logrem Lleida-Saragossa, doncs són línies que tenen un abast important, el nombre de viatgers que deia al començament, doncs és perfecte, no? I crec que hem d'aconseguir doncs, aquest augment de freqüència. Lleida, afortunadament, no serà mai, jo que seria molt dolent que ho fos, una ciutat dormitori de Barcelona, aquest no és el nostre paper, però sí que la distància amb Barcelona i cobrir-la en una hora ens permet moltes oportunitats a tots els professionals de Lleida i de Barcelona. Per tant, hem de reforçar aquestes comunicacions. El tren és un mitjà fonamental, a més a més, gràcies a aquest nou servei més utilitzat per tothom. També ho és, i més de cara a la bona imatge que es vol donar, doncs ara tenim aquest aeroport, s'han anunciat noves rutes a partir d'aquest estiu amb les Illes Balears, fa falta doncs, que s'acabin de concretar i que es confirmin, i s'estan fent grans campanyes de promoció aquesta mateixa setmana a França. Tot de moment des del punt de vista des de les administracions públiques. Jo crec que Lleida... Creu que l'empresa, és a dir, el sector privat està responent adequadament a aquesta ajuda que li estan fent les administracions públiques a la promoció d'aquest mitjà? No, a veure, jo el que parlo amb els empresaris de Lleida estan veient que hi ha un bon moment, que Lleida, amb una situació general de crisi econòmica, hem aprofitat aquest temps per fer infraestructures, obres públiques, equipaments, de manera que en la sortida de la crisi econòmica, que òbviament s'arribarà, encara costarà,
però si arribarà, ens sortirem reforçats. Això és el més important, no? Dir, un període de crisi, haver-lo aprofitat per fer molta obra pública, amb la qual hem generat activitat, i a la sortida de la crisi estem en millors condicions. Això és clau, i l'empresariat de Lleida això ho té clar. Jo, tot el que parlo amb ells, la veritat és que són optimistes de cara al futur. Lleida està en un bon moment, i és percebut així. Jo crec que les darreres obres emblemàtiques doncs, que s'han fet, des de l'aeroport que vam aconseguir que ens fes la Generalitat, a el, bueno, al pont o a la llotja o al cobriment de les vies o al parc de Gardeny, doncs, són obres que han millorat molt la nostra pròpia estima com a ciutat, i això ens permetrà sortir molt reforçats, no? I crec que els sectors empresarials de Lleida estan apostant molt seriosament en aquest sentit de progrés. Vostè ara parlava d'un context de crisi, aquesta setmana s'han donat a conèixer les dades d'atur del mes d'abril. Lleida, la província, no ja la ciutat, sinó la província, continua estant, bé, és l'única província catalana que ha pujat l'atur a l'abril. Com s'explicaria això, alcalde, que la resta recuperi i a Lleida encara pugi? Bueno, jo crec que és relativament senzill, no? Lleida és un dels territoris que té menys atur, que en té menys, és una economia més estable i, per tant, doncs, els percentatges, doncs, petites variacions fan augmentar aquests percentatges perquè realment som el territori, un dels territoris de l'Estat, no només de Catalunya, que té menys atur. Així tot, n'hi ha molt, n'hi ha molt, perquè quan jo 10%, etc., a Lleida estàvem acostumats a 2-3%. Per tant, quan una família ho pateix, el més important que ens hem dedicat tots plegats és a resoldre el tema de l'atur i de la crisi. Però bé, diferència de Lleida respecte a altres territoris, molt senzill. Lleida és una economia més plana, més estable. Quan ara pugi l'ocupació a territoris costaners, és evident que doncs les temporades d'estius a tota la resta de Catalunya, excepte Lleida, hi ajuden des del punt de vista de crear ocupació. L'ocupació a Lleida a l'estiu no s'incrementa com a tal, s'incrementa justament a l'hivern en la zona pirinenca pel fet de la campanya d'hivern de la neu, però ara justament s'han donat de baixa ja els contractes una vegada acabada la campanya. És a dir, tenim una estacionalitat inversa respecte a la resta del país. A l'estiu es modifica en positiu per la campanya de la fruita, però aquesta encara no ha començat. Uh-huh. És a dir, anem a un cicle invers que la resta, per tant, doncs s'han de donar aquests, entre cometes, paradoxes que també s'aguditzen perquè Lleida és amb molt el territori de menys atur del país. De la qüestió dels temporers se'n va parlar recentment perquè van començar a aparèixer campaments a la zona del Baix Segre, però sembla que això ha anat cada vegada menys. A Lleida de moment no es veuen allò com es veien a vegades a les primaveres i a prop de l'estiu, allò bosses de gent buscant també feina. De moment això sembla que no s'ha donat encara, no? Bueno, jo crec que s'ha fet feina aquests anys, sincerament. Res és casualitat a la vida, res és casualitat. Jo crec que tot el tema de l'atenció a temporers, que ha sigut tota la vida, no, aquests anys de la darrera immigració, no, sempre a qualsevol territori agrícola doncs hi ha una campanya d'estiu amb una afluència d'immigració de temporada, no? I s'ha progressat amb acords amb les organitzacions agràries, amb les administracions, a tot el tema de l'atenció, fer-ho en millors condicions. Així tot, sempre tenim espais de gueto en els estius, que se centren doncs, en determinades zones de la ciutat, però que s'hi treballa amb els serveis socials, amb l'Ajuntament i amb la Generalitat, i que s'hi treballa també des de l'òptica de seguretat ciutadana també, és a dir, serveis socials, seguretat ciutadana, treballen plegats, i jo crec que en els darrers anys doncs, crec que està força més ordenat. L'altre dia el subdelegat del govern a Lleida parlava que probablement hi hauria menys estrangers aquest any perquè hi ha també menys immigrants que venen buscant feina. A l'Ajuntament també manegeu xifres de menor atenció a temporers estrangers aquest any? Sí, però és que és molt aviat, és que encara estem a primer de maig, no? Per una banda, podríem pensar això, efectivament hi ha persones immigrades que estan tornant als seus països, pocs, no obstant, pocs, i per una altra banda, doncs és cert que la crisi econòmica genera dificultats com a tal a l'ocupació, però alhora empeny
també a tothom a buscar feina. Per tant, jo des d'aquest punt de vista no diria tant el que hi haurà menys afluència de temporers. Crec que és aviat per dir-ho, i en qualsevol cas la situació de crisi econòmica del conjunt d'Europa i del país en particular doncs farà que vinguin persones a buscar feina en el sector que sigui, no? Per tant, estem des d'aquest punt de vista preparant els dispositius tant d'atenció com definitiva de vetllar per la legalitat permanentment, ho estem preparant amb la hipòtesi de que hi hagi una afluència com els de més anys. Parlàvem abans que era important donar una bona imatge si vols aprofitar aquestes infraestructures com l'aeroport. Donar bona imatge també requereix tindre uns nivells de seguretat ciutadana importants. Sí. Tot això coincideix amb unes declaracions insistents en les darreres setmanes del cap dels Mossos a Lleida, el Joan Figuera, que parlava primer de les dificultats d'abordar la multireincidència i en segon lloc doncs, que deia que es veien desbordats de la situació de delinqüència a les zones rurals de l'entorn de Lleida o de les zones més apartades, més disseminades de Lleida. No serà també que fan falta més Mossos, com passa en altres punts de Catalunya? Mireu, el tema de fer falta més Mossos, sempre cossos de seguretat en fan falta més, per definició. El que no està provat és que més Mossos o més guàrdies urbanos generin disminució de delicte. Això no està provat, no ho ha provat ningú. El que sí que més Mossos i més guàrdies urbanos generen major sensació de seguretat en el ciutadà. Això sí. Jo penso també que ens calen més Mossos aquí. Mireu, des de fa els 6-7 darrers anys, quan vaig accedir a l'alcaldia, hem augmentat la plantilla de la Guàrdia Urbana doncs pràcticament un 60%. Vam passar de 140 i pico agents a uns 250 que en tenim ara, és a dir, hem fet els deures, no? Jo també crec que Mossos s'ha de reforçar la dotació, però així i tot el nivell de seguretat ciutadana de les Terres de Lleida és altíssim, és un dels més alts de l'Estat. Jo crec que, i fins i tot hi ha enquestes que diuen que una de les valoracions positives de Lleida doncs és el tema de la tranquil·litat i seguretat, no? Però s'ha de vetllar molt perquè això pugui seguir així. És evident que en períodes de crisi econòmica augmenta la delinqüència, per tant, has de tenir capacitat de reacció. Per tant, amb Guàrdia Urbana hem fet un esforç grandíssim de reforçament. Mossos caldria reforçar-ne i en diferents ocasions ho he demanat així a la Generalitat. Així tot, Seguretat Ciutadana Lleida és molt bona, però hem de vetllar perquè segueixi així i també perquè hi hagi aquesta sensació de seguretat. I quan veus uniformes de Guàrdia Urbana, Mossos al carrer, augmenta la sensació de seguretat. De la qüestió de la multireincidència es va parlar, bueno, recordem que es va aprovar la setmana passada una reforma del Codi Penal per tal que doncs, ja pugui ser tractat com a penes de presó, no?, la multireincidència, però també es va parlar a Lleida de col·laborar, ni que sigui d'ofici, fent un registre de les detencions o de les persones que més es detenen. Això ja ha començat a funcionar, alcalde? Mireu, aquí tot el tema de registres que altres administracions fan, etcètera, etcètera, s'ha de vetllar molt perquè hi ha una legislació molt seriosa, que és tot el tema de protecció de dades i cuidado. No anem a fer tots de tot. Això és com el tema de la immigració, el paradigma Vic, que es deia, doncs, escolta, heu de comunicar a la policia quan hi ha un immigrant en situació irregular, etcètera. No, el que això és funció de qui té la competència sobre seguretat, qui té la competència sobre immigració, i no hem d'anar tots a fer de tot. No, siguem seriosos. Per tant, jo crec que el tema de la multireincidència doncs s'ha de cobrir amb compliment efectiu de les penes, etc., donant el pes que té el fet de la reincidència, i aquest és un tema de poder judicial i, evidentment, de policia de seguretat per vetllar-ho. No anem a posar-nos tots a fer registres perquè hi ha una tènue frontera sempre entre l'estat de llibertats i seguretat i l'estat, entre cometes, policial. Vigilem, fem bé les coses. Sí, si l'ha de fer algú, la policia ja té el seu registre, vol dir. La policia, Mossos d'Esquadra, és qui té la competència de seguretat en aquest país, i el poder judicial, l'administració de justícia, és a qui compet
administrar la justícia com a tal i fer el compliment de les penes. L'última entrevista que vam tenir vam parlar d'aquest projecte de recol·locació de les persones que viuen als campaments gitanos. Ja s'han donat claus amb algunes de les famílies del campament de Capbon. En quin moment es troba aquest procés i com es preveu que es pugui... En un procés molt llarg, que és el procés d'inserció a la vida, ja no vull dir normal, diguem-ne habitual, de les persones. Doncs bé, són quatre famílies gitanes que els hi vam situar en habitatges socials en diferents zones. Això se seguirà fent, però sempre que aquestes famílies tinguin clar i manifestin clar i compleixin amb la seva voluntat d'integrar-se en una vida laboral, familiar, habitual. És a dir, escolarització de la canalla, buscar o trobar realment feina, és a dir, les persones han de voler viure-hi, perquè experiències de situar persones en un pis i llavors, i al cap de 4 dies, allò s'ha enfonsat, per entendre'ns, no tornen al campament, etc. Això no pot ser. Hi ha un treball seriós dels serveis socials que s'ha de fer abans, dels serveis educatius, i una vegada una família manifesta la voluntat i es veu que serà així d'integrar-se com a tal, s'ha de fer. Per tant, res de dir, hi ha aquí 60 o 30 famílies, les col·loquem. No, hi ha un treball sèrio dels serveis socials de garantir que es tirarà endavant amb un procés de vida normal, però després hi ha uns veïns, hi ha unes persones, i hi ha unes necessitats, això és bàsic, bàsic, d'escolarització de la canalla. Aquest és, per mi, el principi bàsic d'inserció, és escolarització de nens i nenes i búsqueda efectiva de feina, que es trobarà o no, dependrà de les circumstàncies econòmiques, però voler insertar-te a la vida normal. A partir d'aquí, doncs, facilitar pisos socials sense cap gènere de dubtes, però partint d'aquesta voluntat. Mm-hmm. Ara s'ha començat amb aquestes quatre famílies, se seguirà amb la resta. Quantes n'hi ha en total? No ho sé, però poden haver-hi una 20ena o 30ena aproximadament. Però s'ha començat amb aquestes quatre perquè són les quatre que han manifestat voluntat d'integrar-se com a tal. Per tant, no és un tema de pisos n'hi ha. És un tema de que les persones que hi situem vulguin fer la seva vida normal. Aquest és el tema, de pisos n'hi ha. És voler fer la vida normal. Per tant, és una feina dels serveis socials d'anar convencent, etc., per que la seva integració sigui plena. Un altre dels debats que s'han posat de manifest no ben bé a la ciutat de Lleida, tot i que també, no? A nivell general, és el de la regulació de l'ús dels vels islàmics, no? Clar, a Lleida no hi ha cap regulació al respecte, sí que hi ha alguna escola que no ben bé el vel islàmic, però sí que estableix a les normes doncs, que no es pot anar tapat a classe. Vostè creu que s'hauria de regular des dels organismes públics dels ajuntaments? A Itàlia, per exemple, hem conegut una ordenança que, d'acord amb una ordenança d'un municipi italià, doncs s'ha posat una multa a una persona que portava el burqa. No sé si s'hauria de regular d'alguna manera això també des de l'àmbit municipal. Tema 1. Clar, això parteix ja d'una base. No sé si sabeu que els ajuntaments no poden fer lleis. Això ho diuen... No, poden fer ordenances. Poden fer ordenances. No tenim capacitat legislativa com a tal. És a dir, això és un debat també que ha sortit en diverses ocasions. No intentem municipalitzar tota la vida, no? A partir d'aquí, dit això, anem a parlar. Jo crec que hi ha vels i vels. Un vel que fonamentalment tapa la cara de la persona o descobreix molt poca part de la cara de la persona, doncs és un vel que denigre com a persona i com a dona. I per tant això no ha d'estar tolerat. Un vel que en definitiva compleix el paper doncs d'una senyal d'identitat, de cobrir el cap, exemple, tipus mocador de cap, per entendre'ns, doncs, escolteu, tot el respecte, no? Per tant, jo però crec que... Però tapar la cara... No, això claríssimament no, és a dir, és que aquí estem, hi ha un principi en aquesta societat, que és un principi d'igualtat home-dona, i qualsevol persona que es vol integrar a la nostra societat ha de complir els principis que ens hem dotat la societat europea i els països avançats, i el principi d'igualtat home-dona és fonamental, i a la base de tapar la cara de les dones hi ha una base de no igualtat, per tant això no ha de ser tolerable. I evidentment hi ha molts límits, però veiem la filosofia, és a dir, quan el vel el que pretén és amagar la cara de la dona, això no ha de ser tolerable. Quan el vel és un element, diguem,
propi d'una cultura determinada, que té una vocació més, doncs, d'identificació. Sí, d'identificació, però que no altere com a tal la personalitat ni els símbols de... que quede clarament, ja no vull dir identificada, sinó personalitzada, aquella dona. Doncs aquí no hi ha problema, tots ens vestim com volem, no? Però quan hi ha vestits que clarament l'orientació és a amagar, és a marcar una diferència pel gènere, home, dona, això és el que no és tolerable. Per tant, jo crec que des d'aquest punt de vista, doncs, les persones que volen integrar-se a la nostra societat ho han de fer amb les condicions també que aquesta societat marque, no? I des d'aquest punt de vista també, jo crec que els líders de les comunitats musulmanes, és un tema en el qual s'ha de fer feina, perquè han de tenir clar que volen integrar-se en aquest país, han de voler integrar-se en aquest país o a Europa, i això vol dir unes regles del joc determinades. Jo crec que s'ha de fer molta feina també amb els líders religiosos d'aquestes comunitats perquè vegin que això és un país avançat, això és un país avançat amb una democràcia consolidada, amb unes llibertats, i si volen integrar-se s'han de complir unes regles del joc determinades. Evidentment, el diàleg, la bona voluntat, les converses amb la comunitat islàmica han de formar part d'aquest procés d'adaptació d'uns i altres i dels altres amunt. S'han de voler adaptar, fonamental, s'han de voler adaptar. Però i voler adaptar vol dir quan no hi ha manera. És a dir, com es no pot regular, des de quin punt de vista? Bé, quan no hi ha manera és quan arribes a la prohibició, no? Però és evident que la prohibició hauria d'anar en aquest sentit de quan els símbols d'identitat o cultural clarament tenen la missió de transgredir principis bàsics de la nostra societat occidental, com és el principi d'igualtat. I quan clarament... Hauria sortit, doncs, de l'Estat ja. La prohibició, en el cas que s'hagués de, com ha passat en altres sí, estats, com a Bèlgica, França... Sí, jo crec que normatives a nivell d'aquest tipus han de ser un gran debat a nivell de país i ha de ser un tractament a nivell de país, però que ha d'anar en aquest sentit, no? De dir, escolteu, tots podem vestir-nos com vulguem, tots, molt bé, però sempre i quan, doncs, aquest vestit no vagi contra, doncs, els símbols d'identitat també, d'aquesta societat en la qual tothom que hi és s'hi ha de voler integrar. I els principis bàsics pels quals aquesta societat ha lluitat molt, perquè pel principi de la igualtat s'hi ha lluitat molt, pel principi de la tolerància, pels principis, en definitiva, vinculats a la llibertat, doncs aquests principis no es poden conculcar de cap manera. I si hi ha una forma de vestir que clarament té una vocació d'anar contra aquests principis generals, això és el que cal prohibir. Ens queden pocs minuts, estem a les portes d'una festa major, hem viscut uns dies de pluja, és a dir, alcalde, ja haurà plogut el que no ha de ploure ara a la festa major, no? Bueno, esperem, confiem, la veritat és que han anat bé aquestes pluges, allò ara diríem allò de m'agrada em faci aquesta pregunta, no? Perquè... Llàstima que el riu ha anat una mica de mare. No, al revés, jo anava per aquí, a dir que això mos hauria de passar un cop a l'any com a mínim, perquè això serveix, a Barcelona s'han pensat que mos estàvem ofegant tots sí, i no sé quines quasi. Coses, sabeu? Però no, això ha sigut excel·lent pel riu, a part de que hi ha aigua al país, ha sigut excel·lent, s'ha netejat, oxigenat, ha anat perfecte per tots els biosistemes que hi ha en el riu. El fet de que, de vegades diuen, és que s'ha hagut de llançar aigua. Escolteu, llançar aigua amb tots els pantanos plens de tota la conca vol dir que també s'ha sanejat fins al delta de l'Ebre. És perfecte, és a dir, estem acostumats aquí a Lleida a tenir 2-3 metres cúbics de cabal en el riu Segre, que hem d'aconseguir que sigui bastant més, i això és un tema que estem negociant amb la Confederació de l'Ebre i amb FECSA Endesa, però durant aquests dies hem tingut un luxe d'aigua, ha sigut perfecte pel riu, no hi ha hagut cap perill, no hi ha hagut risc per extremar precaucions, la Guàrdia Urbana doncs va estar tallant determinats camins, Mossos també tallant camins que accedien al riu, perquè el riu quan passa per Lleida té una capacitat d'absorbir, fixeu-vos, fins a 3.500 metres cúbics per segon. Quan més vos n'ha passat, n'han passat 230. A l'Horta canvien aquestes característiques i l'Horta comença, entre cometes, a tenir inundació a partir de 500-600 metres cúbics per segon, però n'han passat 220, és a dir, també la tercera part de lo que provocava problemes. Amb la qual ha sigut perfecte des del punt de vista de millora del riu, de sanejament,
per la seva biodiversitat que hi ha en el nostre riu, ha estat perfecte. Parlem de la Festa Major en si, molt musical, Jorge Drexler com a una de les estrelles, per només dir-ne una, que n'hi ha moltíssimes. El pressupost ha sigut potser una mica inferior, no? Més o menys, no, com l'any passat. No, l'estem mantenint aquests anys. Tampoc es notarà molt. La Festa Major de Lleida costa des d'aquests darrers anys, 3-4 anys, en el qual doncs vam dir, no es pot créixer, costa 600.000 euros. Això és el cost de la Festa Major de Lleida, no? I jo crec que es fan unes festes majors francament dignes, entre altres coses, perquè la Festa Major ha d'implicar una voluntat de les persones d'agafar els carrers i les places, divertir-se, convivència, i nosaltres, òbviament, hi hem d'aportar aquells espectacles, aquelles actuacions molt basades en la cultura popular, en la festa de maig, doncs que aporten aquest omplir els carrers de festa. I jo crec que això s'assoleix, tenim grans espectacles des de tots els punts de vista i molt element, que això és molt important, de cultura popular. Tot el mes de maig és Festa Lleida, perquè enllacem una cosa amb l'altra, no? Deixem destacar dos aniversaris. Els castellers de Lleida fan 15 anys, ja comencem a tenir tradició castellera i a més han aconseguit fites importants, i moros i cristians també fan 15 anys, l'única festa de Catalunya de moros i cristians. Bé, jo crec que val la pena felicitar els dos i a tots els que fan possible la Festa Major amb els seus espectacles i sobretot des de l'òptica de la cultura popular. Doncs a veure si el temps ens acompanya i que puguem disfrutar d'aquests espectacles, perquè clar, evidentment ha de fer bon dia, o almenys no de ploure massa perquè puguin fer aquests castells tan especials que estan preparant els castellers de Lleida. Alcalde, que vagi molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies i molt bona Festa Major a tots i totes. A tots vostès també els agraïm l'atenció, els esperem dijous vinent. Fins aleshores, que passin una molt bona setmana i bona Festa Major.